Hola, nosaltres som de l'Institut Roquetes i hem creat un prototip d'aplicació. Aquesta aplicació es diu Compra a prop. I com el seu nom indica, serveix per trobar qualsevol tipus d'objecte o menjar a prop de casa teva i a un bon preu. Primer hauràs de registrar-te i després accediràs a la pantalla d'inici. Un cop a la pantalla d'inici podem ficar la nostra ubicació, buscar el producte que volguéssim i seleccionar un preu màxim. Una vegada hagis seleccionat tot l'anterior, l'aplicació et donarà totes les opcions que trobi a prop de casa teva i al preu seleccionat. Una vegada hagis seleccionat una opció tindràs el botó d'acceptar o de rebutjar. Si selecciones el botó d'acceptar, tindràs que ficar un nom per quan vagis a buscar el producte sàpiguen qui ets. I et sortirà una notificació en la qual dirà que el producte s'ha reservat correctament i te'l guarden durant 24 hores. I si en canvi selecciones el botó de rebutjar, l'aplicació et tornarà a la pantalla d'inici.